Nosaltres vam tindre la sort de poder començar a participar ja fa uns anys amb algunes de les activitats que fem més cools, hem pogut testejar alguns materials. L'any passat, per exemple, els alumnes de 6è van estar testejant una activitat en la qual el mòbil se'ns convertia en un microscopi en el qual van poder veure les seves cèl·lules de la pell, van poder fer moltes activitats que segurament sense l'ajuda de més cools no haurien pogut fer. I també, bueno, avui el reconeixement que ens han donat, doncs, per nosaltres no té preu, perquè ja us he dit que estem som un centre amb moltes dificultats, però que gràcies al treball de tots hem aconseguit uns bons resultats.